Bon dia a tots i benvinguts a Pedreguer. És un plaer per a mi, per a tot el poble, per a l'equip de govern, per a tot el consistori, acollir-vos en aquestes jornades que inauguren les trobades d'escoles en valencià 2013 per segona vegada a Pedreguer. La primera va ser a l'any 96. Molt benvinguts en el meu nom i en el nom de tot Pedreguer. Agrair tota la col·laboració de tota la societat civil del poble que s'ha volcat en l'organització d'aquestes trobades. Sense ells no hauria sigut possible. Gràcies a mares, a pares, escoles, mestres, xiquets, la regidoria d'Educació, que s'han implicat en molt poc de temps per organitzar aquestes trobades. Trobades que són per tres raons especials per a nosaltres. En primer lloc, perquè coincideix amb l'any Estellers. El lema de les trobades, com sabeu, és la Déu del teu poble, que siga la Déu del vostre poble, del nostre poble, del poble de Pedreguer i de tots els pobles del País Valencià. En segon lloc, és un plaer també perquè hem aprofitat per estretar lligams amb les Illes Balears. Com ha comentat Jaume Fullana, tenim així representació de Santa Margalida, benvinguts, i representació de Petra, que just ahir vam signar el protocol d'agermanament i tenim entre nosaltres a la seva batlessa dos regidors i una estupenda batucada que ha vingut avui sense dormir apenes al barco, que deu d'estar per ahir. Molt benvinguts també. I en tercer lloc, és especial, sobretot per a la gent jove i la no tan jove, perquè com sabeu, avui a la gira de les trobades teniu a les 11 de la nit començarà un gran concert amb els nostres noms, BKS, i com no, obrim pas en acústic, que com sabeu serà un dels darrers concerts abans de plegar durant una temporada que esperem que siga curta. Com vos he dit, moltes gràcies a tots per vindre, per un ensenyament de qualitat, per un ensenyament públic, per un ensenyament en valencià. La llengua no ens toca. Molt benvinguts i que queden inaugurades aquestes trobades. Gràcies a tots i a totes per estar així.